El teatre barroc francès es divideix entre la tragèdia clàssica, destinada al públic aristocràtic, i la comèdia crítica, destinada al públic popular. Corneille i Racine són els autors de tragèdies més importants i Molière, el gran autor de comèdies. Pierre Corneille neix a Rouen el 1606 i morirà el 1684, deixant 32 obres, algunes de les quals inspirades en els clàssics com Medea o en la literatura castellana com el Cid, que va ser molt criticada pels seus aspectes novel·lescos. Després també va fer una trilogia on respecta la regla de les 3 unitats, formada per Horaci, Cinna i Polieucte. Al final de la seva vida és eclipsat per Racine i Molière, però en obres com Attila parla de l'amor enfrontat amb la raó d'estat. Corneille presenta els homes tal com haurien de ser, no com són, i els seus herois sacrifiquen l'amor, l'amistat o l'odi en ares de l'honor familiar o patriòtic, però amb aspiració a la glòria personal a través del domini de la voluntat. Les passions condueixen els herois tant a la virtut com al crim. Jean Racine fa 11 tragèdies on presenta els homes tal i com són i les seves passions no els condueixen a la glòria sinó a la degradació humana. Recorre també a la mitologia grega, la història de Roma o la Bíblia. Exemples de les seves obres són la Tebaida, Alexandra, Andròmaca, Ifigènia o Fedra. En totes elles renuncia a la gestació de la tragèdia i ens posa directament en situació. La fatalitat triomfa sobre l'home i una secreta premonició envaeix l'obra de principi a fi, tot i algun moment de dubte en el quart acte. La mort final no prové d'una decisió dels déus, sinó que és el resultat dels propis actes. Mostra un domini perfecte del vers alexandrí i una inusitada riquesa d'imatges poètiques. Fedra va provocar en el seu moment una gran polèmica social perquè és la història d'una dona enamorada del seu fillastre, i això el va fer retirar del teatre. Oh, ben, implacable. Pots deixar d'humiliar-me? Qui, estimet? Sols el nom m'esgarrifa, em trastorna. Coneix, doncs, Fedra, amb tot el seu furor. T'estimo! Tot em du fins a vos! En morir-se Teseu ha trencat la cotilla que convertia en crim la vostra passió horrible. Seria tan feliç si pogués fer-lo caure. Fedra es lamenta que a mi m'han penjat. Qui m'ha traït? Per què ningú no m'ha venjat? A fugia i foli, i tu me l'has fet veure! Dona'm! Fuig, traïdor, fuig d'aquí! No temptis una ràbia que no puc retenir! Com més cruel amb ell, més bo seràs per mi. Jean-Baptiste Poquelin, amb el pseudònim de Molière, és el gran representant de la comèdia francesa. Era autor, actor i director, i va saber fondre el teatre medieval primari amb la comèdia espanyola subtil en el malentès, el teatre italià de qualitat pel que fa al joc d'actors i el teatre discursiu i psicològic de Corneille i Racine en una obra original. Era fill de tapisser reial i ja de jove va abandonar els estudis per fundar la companyia L'Illustre Théâtre amb la família Béjart i va recórrer al sud de França escrivint i representant les seves pròpies obres. La gran regla de totes les regles és agradar al públic, dirà. Quan deixen el teatre ambulant i s'estableixen a París, la seva companyia queda sota la protecció del germà del rei en una sala fixa. Escriu Les precioses ridícules, al 1659, on satiritza el preciosisme aristocràtic. Després fa L'escola dels marits i L'escola de les dones, on parla dels adulteris, preocupat perquè s'acaba de casar amb Armand de Béjart, 20 anys més jove que ell. Els seus enemics li van fer una campanya en contra que va arribar a l'insult i a l'agressió física, però ell ja era l'organitzador oficial dels espectacles del rei Lluís XIV. Llavors va estrenar El Tartuf, la història d'un hipòcrita que fingeix tenir moltes virtuts per seduir la dona del seu anfitrió, però el van tornar a atacar i li van prohibir representar l'obra durant 5 anys. Mentre va anar escrivint El Don Joan o El Festí de Pedra, El Misantrop, L'Amfitrió i L'Avar, autèntiques obres mestres que barregen comicitat i amargura. Quan aconsegueix tornar a estrenar El Tartuf ja té poca salut, molts éssers estimats se li han mort i està desenganyat. Tot i això, escriu El burgès gentilhome i Psiqué, on col·labora amb Corneille i el músic italià Lully. També fa Les dones sàvies, on carrega contra la pedanteria, i El malalt imaginari, que parteix d'una experiència autobiogràfica, ja que ell té tuberculosi de fa anys i se sent impotent perquè ningú el pot curar. Ell mateix representa el paper d'Argan i el 17 de febrer de 1673 vomita i perd el coneixement a l'escenari i, tot i aconseguir acabar la representació, mor aquella mateixa nit. La galeria dels seus personatges esdevé universal. El pare burgès autoritari obsessionat per la religió,
els diners, l'aspiració a ser noble o la por a la malaltia i a la mort. Els joves enamorats, fills del protagonista, que han de lluitar contra la tirania paterna amb l'ajuda de criats i lacais, i vèncer també els paràsits que rodegen el pare, que solen ser hipòcrites, merges incompetents o nobles corruptes, i als quals ell ha ofert la mà de la filla. També apareix el gelós, marit o amant de la dona, desgraciat i ridícul alhora, que tot i la vigilància acaba sent enganyat. I també els amics i parents del protagonista, que volen raonar en contra del que fa per salvar la família, una mena de portaveus de Molière. Per aconseguir la comicitat, l'autor s'allunya de la versemblança, amb embolics artificials, disfresses, arribades imprevistes de personatges per provocar el final feliç, pallisses, persecucions, un gran ritme, molta gestualitat, jocs de paraules, llenguatges ridículs, parles dialectals i acumulacions. I tot va dirigit a provocar el riure a través de la sàtira de la societat, del seu temps, especialment pel que fa a la vanitat social i el viure d'aparences, però proposa una visió de l'home realista i alegre.